Som fabricants professionals de parcs temàtics a mida. Aquí teniu Spirit Custom Mada Factory. Mare Balena i Balena Nadó. Aquí teniu la nostra àrea de jocs temàtics més nova. Pigeon Sisters. Llagosta. Marieta. Túnel taronja. Xarxes grans muralles. Corredissa d'acer inoxidable. Barres d'acer inoxidable. Monticle. Elements de joc esculpits. Benvinguda a la vostra consulta.